Yo voy a leer un pequeño poema titulado La guitarra. En un tablao resuena un lamento de guitarra. Preso de augurios temores, el gitano va tocando la causa de sus errores. Pero la gitana baila lo que le dictan las notas. Timbreando su cintura, su tormento se denota. El gitano está intuyendo, su corazón lo presiente. Lo que delatan sus ojos, su sonrisa lo desmiente. La gitana atormentada con sus pies repiquetea. Cautivas están sus lágrimas, sus pelos despavoridos, ocultando está su alma. Ya no está en su corazón, un payo la ha cautivado. La gitana en un suspiro al gitano ha revelado. Y la guitarra resuena con lamentos de agonía, mientras la gitana baila por taranto y bulería. Aireando su vestido como el viento a la hojarasca, rompe el silencio una voz que desgarra su garganta. Mi gitanillo ha sufrido las cruces de mis agravios. ¿Qué culpita tengo yo de enamorarme de un payo? El meu poema es diu Sentiments. Sé que mai et diré tot el que t'estimo, però puc veure en els teus ulls totes les paraules d'afecte i d'amor que necessites de mi. T'enyoraré si algun dia marxo del teu costat, però el meu orgull no em permet dir-te i agrair-te tot el que has fet i segueixes fent per mi sempre. Pot més la meva fatídica arrogança que els sentiments que amago darrere d'una falsa màscara. No soc forta, no soc dura com les pedres, però ja sense adonar-me compte em poso la màscara de ferro. Tinc els ulls plens de llàgrimes perdudes, secs per fora, humits per dintre, però mai sortirà una llàgrima, només sortirà amb un llapis i un paper. Sé que em necessites tant com et necessito jo a tu, però la distància es marca per un cor dur. Ara marxen els teus cabells blancs, la teva mirada infinita i gris. Jo segueixo mirant-te com qualsevol altre dia, sense ser del tot conscients de que marxes ja per sempre. No ploro, només t'observo. Com m'agafes la mà ben fort per no marxar mai. A poc, els teus cabells els deixo de veure ondular el vent. Reposen al llit d'un tètric hospital. Els teus ulls van perdent la seva lluentor de sempre i es van tancar lentament. La teva mà deixa de ser forta i acaba abandonant la seva batalla entre els llençols. I quan tímidament vaig a donar-te l'últim petó d'ans, broten dues llàgrimes als teus ulls d'amor etern. Mai oblidaré com volies i les ganes que tenies de que sapigués estimar. Ara que ja has marxat per sempre, em sembla que ja he après el teu comès. He après a estimar-te a tu. Ahora doy paso a mi compañero y gran escritor José